Si teniu un projecte d'economia social i solidària, potser us heu trobat amb la situació en la qual teniu molt clar com generar negocis dintre del propi món d'economia social i solidària, però a vegades no sabem com podem fer per arribar més enllà, per arribar a la ciutadania, a totes aquelles persones que potser no acaben de comulgar del tot amb el nostre activisme i amb la nostra forma de defensar i de veure els nostres projectes, però que en canvi a nivell de valors segurament si coneguessin bé el que estem fent els interessaria molt i ens acabarien donant el seu suport. Aquest és el vostre cas, heu arribat a molt bon lloc perquè podreu gaudir del seminari online gratuït que precisament tracta sobre aquests temes. Parlarem de 5 claus concretes de com podem arribar al cor de la gent del carrer més enllà de l'economia social i solidària. Doncs ja ho tenim, endavant amb el seminari. Aquest seminari online és el seminari en el que estrenem la marca de Guaitala. Si vau estar a la fira i us vaig explicar una miqueta el projecte, ja us vaig dir que el projecte de Guaitala havia nascut el mateix dissabte. Per tant, encara falta omplir de continguts i de recursos tota la plataforma. El seminari aquest és el primer recurs que tindrem i que serveix una mica per prendre el pols a les necessitats dels projectes d'economia social i solidària. Llavors, jo el que sí que us agrairé molt a Pau i Lourdes és que qualsevol pregunta que no quedi clara, qualsevol història que us vingui al cap o suggerències, això ja veureu que al final de tot us ho comentaré, és l'únic que us demanaria que oferíssiu o que em poguéssiu facilitar. Si teniu alguna idea de coses que us podria ser interessant a vosaltres per la vostra iniciativa, que m'ho comenteu, perquè d'aquesta manera, en comptes d'anar generant contingut a cegues, doncs puc tenir una referència del que necessiteu. Perfecte. Entenc que també veieu bé la presentació, que sí? Faig una mini intro del projecte de Guaitala. Guaitala, si no vau estar a l'explicació, és el que diem és la plaça del mercat de la comunicació ètica. Neix amb la idea de donar veu a la nova economia, que és l'economia social i solidària, que això surt d'una inquietud personal en la qual, veient que ja existeix aquesta economia, el que pensem és que fa falta començar a explicar millor el que estem fent per arribar més lluny. És a dir, l'economia aquesta ja existeix, però fa falta un exercici de fer pinya i de començar a cridar-li al món tot el que estem fent per canviar-lo. Pensem que és com el següent pas perquè aquesta economia, que ja està molt latent i està en funcionament, doncs comenci a rebentar el mercat i es converteixi en l'economia existent en comptes de l'economia alternativa. Llavors, Guaitala el que és una plataforma online que el que ofereix són recursos i coneixement per projectes o persones interessades en comunicació ètica. Quan parlem de recursos i de coneixement, parlem de recursos com podrien ser plantilles de disseny predissenyades perquè us pugueu preparar la vostra documentació d'una forma molt àgil i amb cara i ulls, sense que necessàriament haguem d'anar a demanar uns serveis de disseny, que molts cops, evidentment, és l'opció ideal i la recomanable, però com que no sempre ens ho podem permetre, doncs una opció intermitja entre demanar els serveis de disseny o enfrontar-nos al full en blanc. I aquesta plataforma el que promou és no només donar veu a projectes d'economia social i solidària, sinó també ajudar a creatius, a persones creatives que tenen sensibilitat a que desenvolupin la seva vida laboral dintre del sector de l'economia social i solidària. Donar-los a conèixer que existeix això, que hi ha moltes entitats que necessiten ajuda i que els que estan començant i que necessiten començar a tenir experiència, per aquí podria ser un molt bon punt d'entrada. Molt bé. I a tot això, qui soc jo per fer aquest seminari? Una breu introducció, simplement per explicar-vos. Soc la Mariona López i jo des del 2012 soc cofundadora del projecte de Guopala,
que és un estudi de disseny especialitzat en iniciatives ètiques. És a dir, que treballem precisament per fer serveis de disseny a mida per projectes de l'economia social i solidària. Però des de llavors, des que vam començar, cada cop que una entitat rebia un pressupost i havia de rebutjar-lo per una qüestió d'incapacitat econòmica, a mi se'm partia el cor perquè pensava, bueno, hem de fer alguna cosa que realment sigui disseny ètic o comunicació ètica, que és poder oferir també alternatives més enllà del servei a mida que molts cops s'escapa de les necessitats, sobretot de les iniciatives que més ho necessiten. A banda d'això, des del 2006 soc docent en temes de disseny, creativitat i innovació i, a més, soc la fundadora del projecte que esteu veient, que és Waitala. I abans de començar amb les 5 claus, una molt breu repassada per el món de l'economia social i solidària, simplement perquè he estat revisant, per preparar la documentació d'aquest seminari, l'informe del mercat social d'aquest any. Si no l'heu vist, jo us recomano que el mireu, és molt gràfic, està molt ben resumit i simplement per repassar alguns conceptes, ja estem dintre d'aquest món, però a vegades va bé veure com s'expressa el sector, com expliquem des del sector què és el que som. I una cosa que m'ha cridat molt l'atenció és que el món de l'economia social i solidària s'explicava des de 3 dimensions. La primera és que és un paradigma alternatiu que parteix de la crítica al capitalisme. Això seria la primera dimensió de l'economia social i solidària. La segona és que és una proposta política de transformació social i, per tant, en tant que proposta de transformació social, es converteix en un moviment social emancipador. I, per últim, la tercera és que treballa a partir de pràctiques organitzatives per satisfer necessitats amb lògiques diferents a les de les empreses mercantils tradicionals. Si us fixeu, entre aquestes 3 dimensions, em crida molt l'atenció que la primera i l'última són dimensions que van en contra del capitalisme d'una banda i en contra de les lògiques de les empreses mercantils tradicionals. M'interessa destacar aquest punt perquè veureu més endavant que una de les claus parla precisament d'això. I l'infogràfic del mercat social, que parla una mica de l'estat de salut de l'economia social i solidària. Tampoc vull entrar molt en aquest tema, perquè directament el que he fet és destacar els 2 punts que m'interessava per aquest seminari. El primer de tots és que a nivell de salut econòmica aquest any el que reflexa l'informe del mercat social és que hi ha un 32% de les organitzacions fan referència a un creixement sostingut i a una tendència positiva en activitat i facturació. En aquest sentit, és molt bona notícia perquè crec que és el primer any que es pot fer aquesta afirmació. És a dir, hi ha una certa recuperació econòmica i hi ha projectes que estan podent defensar, que estan creixent i que s'estan consolidant. Jo crec que això el que ens dona pistes és precisament del que toca fer a partir d'ara, que és anar al següent pas. I com ara que estem tenint com una certa solidesa, com fem perquè això continuï creixent i vagi més enllà. Però atenció perquè hi ha un petit truquís, que és que a nivell de salut econòmica les associacions i fundacions depenen en un 40% de finançament públic via subvencions. Això és bastant perillós perquè, evidentment, es considera un factor de vulnerabilitat de l'economia social i solidària i de totes les entitats que van fer aquest balanç social, un 50% estava composat per fundacions i associacions juntes, un 49% de fet. Per tant, el sector s'està sustentant amb un percentatge molt alt en subvencions i finançament públic. Molt bé. Vist això, ja hem fet la introducció, llavors anem a veure ja, que suposo que esteu esperant, quines són les 5 claus. La primera clau,
Potser alguna de les coses que dic, faig introducció prèvia, igual algunes apliquen al vostre projecte i potser a d'altres no. És a dir, no tot el que dic aplica a tothom, sisplau. A cada un que faci el seu filtratge i es quedi amb les coses que més l'impactin i que més li interessin pel seu projecte. Vale? La primera és deixem de ser anticoses i comencem a ser procoses. Què vol dir això? Doncs que l'esperit de lluita i activisme que ens mou a combatre l'estatus quo ens ha de servir de motor de canvi per aconseguir i proposar alternatives al mercat. Per què no, en comptes de comunicar aquest esperit de lluita i d'activisme, que això funciona molt bé internament dintre del sector de l'economia social i solidària, perquè entre nosaltres sabem de què estem parlant i ens entenem, però fora es pensen que estem una mica xalaos. Vale? Per què no ens quedem amb aquesta part de l'alternativa que estem promovent? És a dir, moltes de les coses que proposem des de l'economia social i solidària provenen d'aquesta ràbia, diguem, aquesta ràbia que ens dona l'energia per proposar coses que funcionin millor que el que hi ha actualment. Quedem-nos amb això del que funciona millor que el que hi ha actualment per explicar el que fem, en comptes de sistemàticament fer servir el discurs activista. La gent del carrer no necessàriament comulga amb aquest activisme i no necessàriament sent que hagi d'anar en contra d'alguna cosa. Vale? O potser simplement ni s'ho plantegen. És a dir, hi ha molta gent que no arriba a aquest nivell de reflexió, però això no vol dir que no puguin estar a favor de tots els valors que promovem des de l'economia social i solidària. Gràcies, Pau, que veig que t'ha interessat aquest concepte. La pregunta és, realment creieu que una persona del carrer, per definir-ho d'alguna manera, algú que és aliè o que realment no coneix què passa dintre de l'economia social i solidària, pot realment rebutjar tots els valors que promou l'economia social i solidària? Jo crec que és complicat, és a dir, els valors de l'economia social i solidària són bastant universals, però la idea que rau, l'origen d'això, que és el que sovint fem servir com a discurs, doncs no necessàriament és el que hem de fer servir perquè tothom ens entengui. I sobretot comunicar un tema de beneficis també a nivell particular, és a dir, molts cops expliquem a partir dels beneficis socials, mediambientals del nostre projecte, però se'ns oblida dir per què la persona ens ha d'escollir a nosaltres. No només perquè està donant suport a una causa que és més enllà que la pròpia persona, sinó que segur que li podem dir algun benefici en particular que pot tenir per treballar amb nosaltres. Ho dic això perquè sovint moltes persones, quan estan decidint què consumir, per dir alguna cosa, ells tenen la possibilitat d'escollir entre una empresa del mercat tradicional o una entitat de l'economia social i solidària. Les empreses del mercat tradicional aquest concepte el tenen molt clar i saben definir molt bé quins són els beneficis particulars que té una persona que consumeix els seus productes. I molts cops des de l'economia social i solidària, com que parlem tant de l'idealisme i dels valors i de més, aquesta part se'ns oblida una miqueta. Molt bé. Segon punt. Passem, Jo vaig fent. Si em dieu coses, doncs pararé i ho comentarem. Lourdes, entenc que tot bé, Si no em dius res, entenc que bé. Molt bé. Punt 2. Aquest punt 2, quan l'estava desenvolupant, tenia certes contradiccions entre si mateix. I veureu que us l'explicaré, també. Gràcies, Lourdes. Molt bé. Treballem des dels valors. Això, de fet, ja ho fem a l'economia social i solidària. Ja ho fem, però no sempre ho comuniquem d'aquesta manera. Hi ha un esquema que serveix, és molt útil per definir el relat d'una marca, que es tracta de definir o d'explicar els diferents estrats, des del què fem, el com ho fem i el per què ho fem. Sovint, en el mercat tradicional, fora de les multinacionals i empreses que tenen molts recursos, segurament entre les pimes, és molt fàcil que comencin definint el què fan, sense realment
arribar al per què ho fan. Per exemple, som una botiga que comercialitza material artístic per professionals. Això ho fem a través del nostre punt de venda i treballem amb les següents marques. Vale? Això seria un discurs que segurament esteu bastant familiaritzats si anem al carrer o treballem o contactem amb diferents pimes que estan com donant valor primer al què i després al com. Ho fem amb una botiga i ho fem amb aquestes marques. Molts cops ni tan sols arriben a explicar el per què fan això, quan realment el per què és una de les coses per les quals la gent ens acaba comprant. La gent no compra Apple, per dir una marca així com fàcil, perquè fa productes fantàstics, que també, sinó perquè Apple està desafiant contínuament les regles del mercat i està proposant nous models o sistemes d'ús d'aquests productes i acaba generant tot un sistema del qual, per cert, és complicat en sortir-se. Què passa a l'economia social i solidària? Doncs normalment l'origen dels projectes prové d'un per què, és a dir, hi ha una motivació a nivell de voler fer les coses d'una certa o a partir d'una certa inquietud, no? O amb un objectiu que va molt més enllà del propi impacte a nivell més personal de les persones que intervenen. Què passa? Que igualment no sempre s'explica el per què. Sovint, i abans de tancar la presentació vaig estar fent la prova mirant diverses webs de diferents cooperatives, sovint la definició dels projectes prové a partir del com. Potser no tant del què, que també crec que és un problema, com del com. Per exemple, frase clàssica que hem pogut trobar és som una cooperativa associada de treballadors que vam començar l'any 1983. Actualment som més de 300 sòcies i treballem per la inclusió social. Veieu que hem explicat el com i després el què. I ens faltaria definir el per què. És molt, molt important perquè quan un connecta a través dels valors, quan hi ha una connexió en aquest tipus, és una connexió molt potent i molts elements en les comparacions amb altres proveïdors del mercat cauen. Què passa? Que sovint a l'economia social i solidària, i també estic generalitzant i no puc dir que sigui tothom, però a nosaltres ens passa molts cops buscant proveïdors, per exemple, sovint treballar amb proveïdors de l'economia social i solidària requereix una miqueta d'esforç. Què vol dir això? Doncs que a vegades les coses no estan fetes tan fàcils, no hi ha tanta usabilitat, no s'ha fet tanta feina en com finalment oferir aquest servei al client. Per posar un exemple, amb qualsevol banc tu podries anar i obrir un compte amb certa facilitat. En canvi, si treballes amb banca ètica, doncs pots veure-ho a través de diferents pàgines web, etc. Doncs per obrir un compte s'han d'enviar una sèrie de documentació, has d'esperar-te uns dies, han de validar-ho. Forma part del que està promovent precisament aquest sector, però hem d'entendre que la gent ja està fent un esforç. Per tant, fem tot el possible per facilitar aquesta situació. És a dir, si el procés és costós, donem-li un bon acompanyament a la gent que s'està volent inscriure. I també intentem fer les coses tenint en compte els criteris i les necessitats molts cops de la gent que està al carrer. Nosaltres molts cops quan treballem amb impremtes, a nivell econòmic es pot entendre que pots fer un esforç perquè les impremtes de l'economia social i solidària poden treballar amb criteris mediambientals, però sovint a nivell de terminis no acaba d'encaixar. I quan no ens encaixa, encara que no vulguem, hem d'acabar anant a una impremta del mercat tradicional. Hauríem d'intentar trencar amb aquesta situació, començar a oferir serveis que estiguin exactament o molt a prop del nivell dels serveis que es poden trobar en el mercat.
Per posar-vos un exemple d'això que estic dient, he volgut agafar l'exemple de la Fageda, que suposo que el coneixeu. Si algú no el coneix, que m'ho digui a través del xat. La Fageda, que és una empresa que fabrica bàsicament el que més es coneix perquè tu trobes al supermercat, és que fabrica tota una línia de productes làctics, no? Iogurts, gelats, etc. I en realitat el que és un centre especial de treball i un servei de teràpia ocupacional. En aquest cas, quan sents com l'impulsor, que es diu Cristóbal Colón, explica com va sorgir el projecte, ell explica que era psiquiatre i que volia oferir inserció laboral a persones amb discapacitat mental, bàsicament, doncs ell el que va dir és: ho hem de fer a través d'un producte excel·lent. La gent, és a dir, no vendrem pulserites i li direm a la gent que aquestes pulseres estan fetes per gent amb discapacitat intel·lectual. Al contrari, farem un producte excel·lent, la gent el comprarà i quan l'hagi provat i li encanti, s'assabentarà que està fet per persones amb discapacitat intel·lectual. Llavors l'impacte és brutal. És a dir, molta gent ha conegut el projecte, quan ara ja s'ha expandit molt i potser ja comencem a conèixer més enllà aquest relat de com està constituïda tota la fundació. Inicialment era una cooperativa, ara és fundació, però ells van començar fent un com que fos realment competitiu en un mercat, en els lineals del supermercat, estan a grans lineals i amb un preu més car que moltes marques existents i que la gent, com que veu que aquest producte s'ho val, està molt, molt disposada a comprar-lo. Lourdes, veig que el coneixes. Perfecte. Doncs és molt bon exemple de com hauríem de tenir aquest criteri de dir, bueno, jo soc d'economia social i solidària, tinc una forma diferent de fer les coses, però de cara al públic haig d'aconseguir que això en si tingui un sentit i que no només em sumi gent perquè sap que som cooperativa. Això és un bon criteri d'entrada, però no és l'únic. I això la gent del carrer li és una miqueta igual, si som cooperativa o no, si això no li ha de reportar més beneficis en particular. Molt bé, clau número 3, aprenent del món de la natura. Dos conceptes molt, molt bàsics, però que em sembla que són força interessants, que és que en la natura els sistemes funcionen entre si i sobretot que hi ha un tema de sostenibilitat. Molts cops en l'economia social i solidària hi ha projectes que estan molt, molt en precari, que les persones no estan arribant a cobrar el que necessiten i això a vegades passa perquè no hi ha un pla de sostenibilitat econòmica. O molts cops passa precisament perquè ens estem recolzant excessivament amb finançament públic i llavors si un any m'han donat una subvenció però l'any següent ja no la rebo, doncs què fem? Segurament tenim un problema. Llavors, hauríem de replantejar una miqueta el nostre model organitzatiu i de treball perquè no estigués sustentat per aquest finançament. És molt fàcil dir-ho, està clar, però si realment depenem de les subvencions, alguna cosa no estem fent bé. Les subvencions haurien de servir-nos per fer projectes extras, per fer coses que no farem si no rebem aquesta subvenció, però que l'entitat seguirà funcionant. Si la base del funcionament de l'entitat depèn de la subvenció, la nostra esperança de vida, diguem, és bastant joveneta, està bastant propera. Llavors, crec que és molt, molt interessant fer aquest exercici de dir i com podem fer per ser sostenibles i perquè les persones que estan dintre del projecte no estiguin en precari, per molt que molta gent ho fa des del seu cor perquè creu en la missió, però precisament aquest any a la Fira d'Economia Social i Solidària vaig estar parlant amb una cooperativa que em deien que a ells se'ls marxaven els proveïdors, que tenien una dona que els hi proveïa de llet fresca i que feia uns 4 mesos havia deixat de fer aquesta feina perquè li havien ofert una feina fixa, per tant, podia cotitzar bé a la Seguretat Social, podia cobrar a final de mes i podia pagar les seves factures. És una llàstima
que tinguem aquesta vulnerabilitat i que siguem, en aquest sentit, tinguem tantes possibilitats de que els projectes no s'acabin consolidant precisament perquè han nascut des d'un estat de vulnerabilitat. I l'altre és saber també treure pit i anar a buscar allò que volem, que sembla que ens fa por sortir quan fem aquest seminari de com sortir més enllà de l'economia social i solidària. Molts cops hi ha moltes cooperatives que és que no saben com fer-ho i els fa respecte. Que et faci respecte és del tot lògic i està molt bé, però això no vol dir que no ho haguem de provar i no ho haguem de fer. I molts cops ens quedem realment sense fer aquest pas. I això, aquest punt, enllaça una mica amb el següent punt. Vaig a veure què diu el Pau. Diu, crec que és un aspecte clau aquest que comentes. Ara, el que comento és el de la sostenibilitat econòmica. Parles, Pau? Vale. Però fugir de l'economia tradicional és complicat i és normal que es necessitin les subvencions. Sí, és normal que es necessitin i és possible que haguem de començar el projecte fent servir aquestes subvencions, que sigui un mecanisme per ser capaços de néixer. Un cop hem nascut, llavors toca replantejar-se aquest sistema realment com es sustenta i buscar alternatives. No dic que haguem de prescindir de les subvencions, però dic que també hi ha un tema de creativitat i de pensar en quines fórmules podem aconseguir per monetitzar potser actius que tenim, no? Ara estic parlant molt de mercat tradicional i de capitalisme, però al final són eines que ens serveixen, no? I que podem realment aplicar en els nostres projectes. Aquí dependria, evidentment, de cada un dels projectes, no? Veure com això s'aplica. I les subvencions són bones i precisament les subvencions en general estan per donar suport a aquelles persones o en aquest cas a aquelles iniciatives més vulnerables. Però, igual que en les subvencions a nivell més personal s'ha de fer un treball de sortir de la dependència de les persones de les subvencions, no? Molta gent que es queda enganxada, que està rebent una pensió i llavors no fa passos endavant perquè si cobra més deixa de rebre aquesta pensió, doncs el mateix mecanisme és el que hauríem d'activar des de les entitats de l'economia social i solidària. Molt bé. Vale, i això ens enllaça amb el següent, que és realment aprenem el millor del món de l'empresa. Sembla que com que hem nascut en contra del capitalisme, doncs sembla que no vulguem ni saber de tots els mecanismes que ens mouen en el món de l'empresa, no? I sembla que a vegades al món de l'empresa tots siguin dimonis i coses de les quals s'ha de fugir. Molts cops a nivell de màrqueting, des de Wapala ho sentíem així, que era com que el màrqueting és l'eix del mal, no? Llavors moltes entitats no volen sentir res de les eines de màrqueting perquè són eines que dintre del mercat capitalista es fan servir de forma molt agressiva i molt en contra precisament dels valors de l'economia social i solidària. Però el màrqueting i qualsevol dels mecanismes de les empreses tradicionals són una eina, com un martell, no? Un martell el podem fer servir per construir una casa, per donar refugi a persones que estan refugiades, o podem fer-lo servir per fer mal a algú, no? Doncs el màrqueting és el mateix, o el màrqueting, el disseny, la comunicació, etc. Són eines i si sabem fer-les servir, posar-les al servei del projecte i en línia amb els valors del projecte, poden ser realment molt útils i segurament si les rebutgem estem perdent nosaltres més del que realment guanyaríem si les tinguéssim. I com ho fem això? El màrqueting el podem fer servir pel nostre fi social explicant allò que fem amb coherència. Ja sé que sona molt bàsic això, però molts cops quan veiem anuncis de l'economia tradicional, el que falla precisament és que hi ha moltes expectatives per un producte que no té prou qualitat. Un exemple màxim d'això seria la teletienda, no? Venc, et venc, amb molta agressivitat, fent-te com créixer com la
necessitat, bueno, jo no sé si en molts cops no passa, però la necessitat de voler aquest producte i aquesta gran oferta que m'estan oferint 4 productes en un i només tinc 3 hores per fer-ho, doncs aquí el que ens estan fent és que ens estan augmentant les expectatives per un producte que no és de qualitat, quan en realitat la satisfacció del client es medeix precisament per això, per percepció menys expectatives. És a dir, si jo m'he generat moltes expectatives del teu producte a través d'un màrqueting frívolo i mal utilitzat, al final faig servir el producte i el producte em desencanta. Per tant, no estic satisfeta. Veiem l'exemple contrari. Si hi ha molt poca expectativa, però al final faig servir el producte o el servei i m'encanta, està molt bé perquè hi ha satisfacció, però primer és difícil que arribin a nosaltres perquè si no hem ni tan sols aconseguit generar aquesta expectativa, doncs és difícil que la gent realment arribi a provar el nostre producte. Vale? Per tant, el que hem de fer és igualar aquests conceptes, generar una expectativa que estigui exactament en línia amb el que la gent trobarà, perquè aquí és on trobarem els clients fidels, els que no marxen així com així. Segon punt, fent servir llenguatge inclusiu i amable. Aquí he posat alguns exemples del que es fa servir sovint a l'economia tradicional dintre del màrqueting, que és urgent, compra ja, només et queden 3 hores, no et quedis desfasat o desfasada, no et quedis... Bueno, busquem el tema inclusiu, però també aquest tema de no alimentar aquesta maquinària generadora d'ansietat en les persones que al final acaba creant aquest estat d'infelicitat permanent que sembla que tenim, no? Això ho podem, evidentment, evitar i d'aquesta manera el nostre màrqueting estarà alineat amb els valors de l'economia social i solidària. I, per últim, aprofitant el nostre màrqueting per trencar amb estereotips socials i de gènere. I no estic parlant de la marca de detergents que ara, com que toca i està de moda, doncs posa l'home netejant a casa o fent les feines de casa perquè això ara ven, sinó que ho fem des del cor, des de situacions reals, des de situacions existents, que ja hi són, però que tampoc se'ls dona veu, i sobretot sense estendre els contraris, no? Sense donar suport a estereotips socials i de gènere que ja s'encarrega el mercat tradicional de matxacar-nos amb tots aquests estereotips i que el que hem de fer és precisament la tasca contrària. Diu Lourdes, passa molt sovint i com que fa molt que no llegeixo el xat, ara ja no sé a què et refereixes. M'ho pots aclarir, Lourdes? Seguiré al màrqueting enganyós. I tant que passa. No totes les marques del mercat tradicional el fan servir, però és quan pitjor ús se li dona a aquest màrqueting. De fet, això de tornant a de la percepció, jo abans, si recordeu la web de Ryanair de fa 2 o 3 anys, que era un drama, sempre deia que era un bon exemple d'equivalència entre percepció i expectatives, perquè tu anaves a comprar un bitllet amb aquesta companyia i l'experiència d'ús de la web era horrible, et fallava tot, no trobaves les coses, etc. Però estava molt alineada amb la percepció final de la teva experiència volant amb Ryanair, que realment és tot incòmode, de seguida t'estan passant la bossa, tots són problemes, has de pagar per tot, no? Després van millorar la web i llavors van entrar en aquest màrqueting enganyós que ara quan entres a la web sembla que l'experiència sigui fantàstica, però a nivell d'experiència de vol doncs segurament encara continuen havent-hi aquests problemes, no? Molt bé, clau número 5. Estem ja en l'última clau i aquesta jo crec que és bàsica, que és eliminar les paraulotes, és eliminar el llenguatge tècnic intern. Per exemple, us he posat aquí algunes, no? Procés d'autogestió, apoderament, paradigma social, cooperativisme, activisme ciutadà, lluita obrera,
Tot això tira molt enrere a la gent que no està alineada amb aquests conceptes. És com si ara mateix miréssim per una finestreta i veiéssim a un advocat i a una advocada parlant entre ells de temes de feina, no? O estiguéssim, no que estiguéssim mirant per un foradet, estiguéssim sopant amb ells i es posen a parlar de la seva feina entre ells i a debatre un tema laboral entre ells, no? Nosaltres immediatament ens sentim exclosos d'aquest debat, perquè entenent que estan fent servir un llenguatge propi, el llenguatge tècnic legal, diguem, no? La resta de la gent queda com expulsada d'aquest debat. Doncs és el mateix mecanisme que aconseguim quan fem servir aquestes paraulotes, que li dic, en la gent del carrer, en la gent que no comulga amb totes aquestes idees. Diu Pau, però les maneres noves de fer les coses requereixen paraules noves. Molt bé, és molt xula aquesta idea. Però també aquestes paraules no ho tinc molt clar. Jo crec que, primer, que aquestes paraules no són pas noves. L'activisme no és nou, no és d'avui. I el que passa que són paraules molt tècniques encara. Potser m'agrada molt la idea de generar paraules noves. Com podríem realment començar a agafar aquests conceptes i explicar-los d'una nova forma? Perquè no es tracta de no explicar el significat que hi ha darrere, sinó de no explicar-lo fent paraules que tècnicament no entren i, a més, com diu la Lourdes, és molt avorrit i la gent immediatament desconnecta. Sí, doncs el que hem d'aconseguir és intentar no aconseguir no aconseguir aquest efecte de que la gent desconnecti, no? Com ho fem? Resulta que al final som nosaltres els instigadors de que la gent no ens escolti pel nostre llenguatge. Per tant, segurament hem de fer invertir una miqueta aquesta idea i fer aquest esforç d'entrada, no fer servir aquests conceptes, que seria parlant negatiu, llavors fent servir el mateix criteri que feia servir en el punt 1, que era no ser contra coses i ser pro coses, faig la segona lectura, que és intentem explicar-ho com li explicaríem a la nostra filla o com li explicaríem al nostre pare o al nostre avi, entenent que el pare o avi no és un cooperativista d'arrel, que si no, llavors necessita escoltar aquestes paraulotes, ¿vale? Si no ho és, si, no sé, una de les dues branques familiars potser és cooperativista i l'altra no, doncs l'altra, ¿vale? El que no està dintre d'aquest món, com li expliquem a aquestes persones, tant als fills o als nens i nenes com a les persones doncs, més grans, com els expliquem el que estem fent? I d'entrada faria més una reflexió que és, perquè a molta gent encara li passa, que diu, jo és que la meva mare no sap ni què faig, no? Doncs si realment no ets capaç d'explicar-li a la teva mare el que fas, tenim un problema. Això és com, ens serveix de diagnosi, no? D'alerta de la nostra analítica de que alguna cosa no estem fent a nivell de comunicació i de que hem de canviar una miqueta aquesta forma d'expressar-nos perquè el missatge arribi més enllà. Potser s'utilitzen molt les paraules però s'explica poc el concepte. Exacte. El que passa que si comencéssim a explicar el concepte i comencéssim a dir el que vol dir sistema d'autogestió, segurament la gent ja se'ns avorriria igualment. Per què no integrem això dintre del discurs sense necessàriament que l'etiqueta sigui aquesta? Tot i que crec que el Pau està a favor de fer servir aquestes paraules i em sembla fantàstic, no heu de seguir tot el que dic al 100% perquè també hi ha una part de visió subjectiva i que cada un de vosaltres podeu adaptar el vostre discurs i a les vostres necessitats. Molt bé, Pau. Gràcies pel debat, que també crec que és interessant, sempre que puguem obrir debat. Molt bé, doncs fins aquí és el contingut que us volia donar. Tinc un parell de pantalles més que vull compartir amb vosaltres, però bueno, ara venia la pantalla en la que us deia, bueno, si teniu alguna pregunta, que potser pot ser alguna pregunta més específica de la vostra iniciativa o algun problema que us trobeu vosaltres sovint i que no sabeu resoldre, que si la voleu fer, doncs aquest és el moment.
Com anem de temps? Mira, queda un quartet d'hora, o sigui que tindríem temps. No sé si... Com que som poqueta gent, doncs, no sé si tindrem preguntes. Ens ha marxat la Lourdes. Adéu, Lourdes! No tens preguntes? Doncs no passa res. Molt bé. Doncs farem les pantalles que queden perquè... Oh, gràcies, Pau. Dius que està interessant, m'alegro. Moltes gràcies. L'únic que volia demanar-te era si per acabar tens suggerències de recursos de disseny que pots fer servir o alguna suggerència per formacions online que puguis necessitar. Això a mi m'aniria molt bé de cara a preparar continguts més adequats i no que només siguin continguts doncs, que a mi se'm van acudint i que penso que a vosaltres us poden fer falta. No? Molts cops és més interessant fer-ho a partir dels vostres suggeriments. Per tant, si us ve alguna idea al cap, sisplau, us demano que m'escriviu a mariona@guaitala.com. Hola, Lourdes, que has tornat. Pensàvem que havies marxat. Estaven dient que per acabar el que us demanava era si teniu suggerències de formacions vinculades a temes de comunicació per projectes d'economia social i solidària o de recursos de plantilles de disseny, per exemple, doncs que us ho agrairia molt si em poguéssiu escriure a mariona@guaitala.com, podeu veure aquí l'adreça de mail, perquè jo pugui rebre totes aquestes suggerències. I d'altra banda, si en la vostra... Ostres, t'has quedat sense wifi, però bueno, ja et tenim aquí, no has perdut pràcticament res, perquè era aquesta pantalla anterior la que havíem estat veient. I per últim, si teniu necessitat de mentoria en comunicació o de formació a mida, doncs aquí també us poso la meva adreça de mail perquè em pugueu contactar i puguem veure com podem fer aquest servei. I res, i simplement per acabar m'agradaria enviar-vos una petita enquesta molt curta perquè em féssiu una valoració d'aquesta formació i em poguéssiu donar una mica la retroalimentació de com l'heu viscut, si us ha faltat algun tipus de contingut, si esperàveu alguna altra cosa o si teniu qualsevol suggerència de millora. Amb això donem per tancat el seminari. Moltes gràcies per assistir. Generaré un vídeo, per tant, i us el faré arribar, de manera que si voleu revisar algun punt, etc., el podeu tornar a veure. Igualment, també us demanaria que, si us ha agradat, que li feu arribar a les persones que penseu que els hi pot interessar. I, en fi, ens seguim veient a través de Guaitala. I, sisplau, feu-me resposta d'aquesta enquesta perquè m'ajudarà molt a seguir oferint recursos per vosaltres. Moltes gràcies, Lourdes. També molt agraïda que hagis estat aquí i al Pau i que hagueu estat aquí tan actius. 2 persones només, però heu donat allà informació, que és el que em feia falta. Moltes gràcies i ens veiem a través de la pantalla. Moltes gràcies. Adéu. Molt bé, espero que el seminari us hagi interessat, que hagueu tret idees de profit que pugueu aplicar a la vostra entitat. Evidentment és una introducció, no hem pogut aprofundir en cada un dels punts tant com ens hauria agradat, però això és un punt de partida i tenim molt de temps per anar aprofundint en els continguts. Si t'ha agradat, jo només et demano una cosa, que li facis arribar aquest vídeo a aquella persona que creus que li pot arribar a interessar. Aquí no ens interessen les accions massives i indiscriminades, al contrari, pensem que hem de fer pinya i que ho podem fer d'un en un a partir d'entorns de confiança. Per tant, si creus que hi ha una sola persona a qui li podria interessar, sisplau, fes-li arribar aquest vídeo. Si tens qualsevol dubte o comentari, pots escriure en els comentaris d'aquest vídeo, que estaré encantada de poder-les atendre i potser em doneu bones idees per generar nous continguts. Gràcies per fer pinya, ens veiem en propers vídeos.